Hola, ¿qué tal, amigos y amigues? ¿Cómo están en este dimecres? Así, pues, dimecres, que és avui, 17 d'abril. Per dir-vos que demà, com és dijous, sant i divendres, nosaltres ja tornarem el dimarts. Però avui anem a donar-ho tot, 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 tot. I el que anem a fer, com sempre, és conèixer què és el que està passant en les nostres poblacions, en les nostres comarques, en València, en l'Horta, en la Ribera, a través dels titulars dels diaris valencians, d'alguns d'ells. I comencem, ja ho fem, per València. Levante. La fallera major de 2018, Rocío Gil, estarà en els primers jocs de Ciutadans. El president de Lliga, Rafael Pardo, i l'actual regidor, Narcís Estellés, en jocs d'eixida. La fallera major de València de l'any 2018, Rocío Gil, formarà finalment part de la llista de Ciutadans per a la capital i estarà, a més, entre els 5 primers jocs juntament amb el ja anunciat president de l'Associació de Treballadors Autònoms Lliga, Rafael Pardo, i amb l'actual regidor Narcís Estellés, que es consolida així com referent del grup per al candidat a l'alcaldia, Fernando Giner. València Plaza. Casa Alqueria, dels tripitxocs de Rus al quiosquec de Rodríguez. El passat 27 de juny, la Unitat de Delinqüència Econòmica i Financera de la Policia Nacional detenia el llavors president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez. Al costat d'ell, també van ser detinguts Richard Gallego, cap de gabinet del president de la Diputació, Manolo Reguard i Jorge Cuerda, entre altres. L'acusació era la de la malversació de cabals públics de prop de 2 milions d'euros. Continuem en un titular de les províncies. L'habitació judicial que salva els menors. Quan un xiquet de poca edat pateix una agressió o abús sexual, la seva memòria i veu són claus per a condemnar a l'autor. No obstant això, són elements fràgils i complicats de fer aflorar. Amb aquell esperit i el d'evitar la presència de menors víctimes en els judicis, la marca duplicada de declaracions, naix la nova cambra CSEI de la Ciutat de la Justícia. Pedro Viguer, degà dels jutges, estima que enguany evitarà la presència en judicis d'unes 200 víctimes de delictes sexuals de poca edat. Levante. Dimarts de multitud i contrastes. La Setmana Santa Marinera es va traslladar al centre, encara que la processó de l'indult no alliberarà cap pres. La Setmana Santa Marinera es va traslladar al centre de la ciutat, on es va celebrar la processó de l'indult que protagonitza Jesús en la columna, la mateixa que va eixir amb l'exeomo. Finalment, no hi hagué pres d'indultat. La confraria envia la sol·licitud com un total de 151 col·lectius de Setmana Santa. Finalment, ha sigut 6 els indultats concedits pel govern, però cap d'ells li toca a València. Serà la cinquena vegada que la processó que eixirà de Sant Joan de l'Hospital demanarà per tots ells en el seu conjunt. Als carrers despoblats se significarà el prendiment de Jesús a càrrec de Longinos, els dolents de la pel·lícula. València Plaza. Català recupera per a la seva llista a Torrado, Enric Esteve i fitxa al fill de Lizondo. La candidata del Partit Popular a l'alcaldia de València, Maria José Català, ha presentat aquest dimarts la llista d'aspirants que li acompanyaran en la seva aventura municipal. Hores abans, la dirigent popular havia fet pública la seva decisió de no comptar amb els 10 regidors que la seva formació va aconseguir en les eleccions 2015. 9 d'ells investigats en el cas Taula, mentre que el portaveu Eusebio Monzo, imputat en una qüestió relacionada amb els patrocinis Aerocas. Les províncies. Estan segurs els monuments valencians davant possibles incendis? El paurós incendi en la catedral de Notre-Dame ha posat el focus en els sistemes de protecció del patrimoni cultural. En el cas de la comunitat, tal com expliquen diferents institucions titulars d'administracions, ens compleix amb totes les mesures exigides per a minimitzar qualsevol factor que pugui ocasionar pèrdues irreparables. I sempre tenint en compte que el risc zero no existeix, idea que repeteixen com una mantra diverses de les fonts consultades. Ribera Televisió. Plena Inclusió, Comunitat Valenciana ha presentat la campanya Mi Voto Cuenta. I per a saber més, han d'entrar en www.riberatelevisió.com, en aquest cas en València, i ahir tenen aquesta i altres notícies també en el nostre Facebook
i el nostre canal de YouTube. I d'ací ens anem ara a titulars de l'Horta. Les províncies. Paterna penja de nou als seus alcaldes. Un informe del cronista oficial de la vila determina no eliminar els d'època franquista que formen part de la nostra història local. Els polèmics quadres retirats fa 4 anys del Saló de Plens estrenen sala especial sense excepcions. Levante. Seraví acull la gala fallera de la Junta Comarcal. Les falleres majors dels municipis de l'Horta Sud van acudir a la cita amb les seues respectives juntes locals falleres. I ens anem ara a Horta Notícies. La 7a edició de València Negra programa més d'un centenar d'activitats a València Quart i Rocafort. La 7a edició del certamen literari València Negra, que se celebrarà entre el 10 i el 19 de maig i que ha programat més d'un centenar d'activitats, reivindica la igualtat de gènere i està consagrat enguany a visibilitzar a les dones escriptores. Levante. Jornada per a Trosses Roses en Llorente de Burjassot. I d'aquest titular del Levante ens passem ara a un dels titulars de les províncies. Veïns de Massanassa exigeixen millorar la neteja de la Pineda del divendres. L'Associació de Veïns de Massanassa exigeixen al Govern, Partit Popular i Ciutadans millorar la neteja de la Pineda del barri del divendres. Horta Notícies. El nou bàsquet Torrent participarà en el pròxim campionat d'Espanya Júnior de clubs. El nou bàsquet Torrent participarà en el pròxim campionat d'Espanya de clubs després de proclamar-se subcampió de la fase final autonòmica celebrada el passat cap de setmana a Torrent. Ribera Televisió. La robòtica molt present a les aules de l'IES LOM de Picassent. I per a saber més sobre aquesta notícia, sols han d'entrar en www.riberatelevisió.com en l'Horta, i ahir tenen Horta Nord, Horta Sud, les poblacions i també a través del nostre Facebook i del nostre canal de YouTube. Ens anem ara a saber titulars de la Ribera. Levante. Alberic arregla la Setmana Santa. Centenars de persones visitaran aquesta setmana les escenografies sagrades realitzades per particulars. Les províncies. Jaume Boigues es presenta a la reelecció com a president de la Junta Local Fallera d'Alzira. Seguim creixent junts a les falles és el lema de la campanya de Jaume Boigues per aconseguir revalidar la presidència de la Junta Local Fallera d'Alzira 2 anys més. Després de tancar l'exercici 2018-2019, l'actual president ha anunciat la seva candidatura, que serà presentada de forma oficial en el Cercle Alzireny La Gallera. Ribera Express. Roberto Fernando del Club Alterofilia Alzira, plata en els màsters 2019 d'Alterofilia. Aquest passat dissabte, 13 i diumenge 14 d'abril, en el Centre Esportiu La Creu del Grau de València, es van celebrar els 15 campionats d'Alterofilia Màster 2019, una participació de rècord de 150 alteres, dels quals 40 van ser dones. Una alta participació, el Club Alterofili Alzira On Sport també va participar amb els xutxes Juan Carlos Presencia Tàrrega i Mònica Carrió Esteban. Com a entrenadora del Club d'Alterofili Alzira On Sport va ser Estefania Juan Tello. El crossfitter especialitzat en alteres Roberto Fernando Jimeno del Club Alterofili Alzira On Sport en la categoria d'edat M35 i en la de pes de més de 109 quilos va obtindre una presea de plata en el total olímpic de 208 quilos repartits en 93 quilos en arrencada i 100 quilos en dos temps. El 6 doble. Es confirma, tindrem gota freda de Pasqua. El meteoròleg Jordi Pallà confirma a través d'Horatxenet que la pluja estarà present el dijous fins al dimarts. Ribera Express. Sueca celebra els 15 anys de la mostra sonora més internacional. Aquest cap de setmana ha conclòs la 15a edició de la mostra sonora celebrada a Sueca entre el 5 i el 14 d'abril. Levante. La banda del Sepulcre d'Alzira es puja al podi del concurs nacional de tambors de Íjar. L'agrupació Alzirenya suma un tercer lloc per segon any consecutiu en el certamen més antic del país.
Ribera Televisió. Visitants de tot arreu acudeixen a Tous per visitar els dossers de Setmana Santa. I per saber més sobre aquesta i altres notícies han d'entrar en www.riberatelevisió.com, en aquest cas en Ribera Alta, Ribera Baixa, i ahí tenen totes les notícies i també ho poden fer a través del nostre Facebook i del nostre canal de YouTube. Fins ací, els titulars dels nostres diaris valencians. Ja saben que tenen més informació en el nostre Facebook de Ribera Televisió i també en el nostre canal de YouTube. Moltes són les coses que tenim. Estàvem parlant abans del temps que assegura que hi haurà pluja del dijous fins al dimarts. En esta serà una Setmana Santa passada per aigua i que ho confirma Jordi Payà. Tindrem a Jordi Payà avui ací en el nostre programa, però no sols el tindrem a d'ell que ens farà aquesta avaluació de tota la Setmana Santa, de l'horatge que ens ve. També tindrem remedis casolans, que avui tenim remedis naturals imprescindibles per les malalties més comuns. Ja sabeu que si teniu qualsevol cosa heu d'anar al metge, però la iaia també dona molts remedis casolans que ens serveixen i de molt. Nosaltres intentem donar-los, que sempre dic que si vosaltres teniu algun que creieu que és millor o que és diferent o que no el coneguem, ho podeu enviar a videosriberatv@gmail.com i també es podeu gravar a través del vostre mòbil en horitzontal i enviar-ho a videosriberatv@gmail.com. Dit això, continuem, perquè també tindrem amb nosaltres avui ací en aquest programa que tenim preparat per a tots vosaltres. Mireu si tinc remedis casolans, que tot és per a fulles i fulles. Agafeu bloc i boli. Tindrem a David Moltó, director de l'Ateneu Musical d'Albalà de la Ribera, que ve acompanyat d'Àngel García, compositor. Tindrem també amb nosaltres, a part d'ells, perquè no parem i recorreguem tota la província de València, a Jesús Monzó, alcalde de Catarroja, que ens parlarà dels seus moros i cristians que han sigut declarats de patrimoni d'interès cultural. I a més, que d'ací poc ja és ixe mig any de moros i cristians. Ens ho contarà tot ací Jesús Monzó, l'alcalde de Catarroja. Continuem nosaltres perquè també tindrem, doncs, parlarem de Setmana Santa. I avui tenim a José Ignacio Ríos Aranda i a Rosana Pérez Catoira, que són els clavaris de la Setmana Santa d'Alzira. I tindrem també a Eli Llorenç, que és escriptora, i ens parlarà sobre el balneari dels Àngels. I com no, a Jordi Payà, que ens contarà quin horatge ens farà esta setmana. En qualsevol moment podem entrar en directe i també tenim molts reportatges ací. Això és prop de tu. Bon dia, cavallers, bon dia, senyores. Arrenquem i ara ens anem a uns minuts de publicitat i tornem de seguida.